Molt bona nit a tothom i benvinguts un dia més aquí a l'entrevista. Avui tenim amb nosaltres la Carme Molins. Bona nit, Carme. Molt bona nit. Avui ha vingut a parlar-nos sobre el projecte Esbarjo Fòrum 3.10. Doncs, ens podries explicar una mica en què consisteix aquest projecte? Bé, el nom és Fòrum Esbarjo 3.10. Va sorgir d'una iniciativa des de la parròquia, promoguda per mossèn Francesc Jordana, en què va buscar doncs, una sèrie de persones que volguéssim col·laborar en aquest projecte. Bàsicament és un projecte adreçat a tothom, a la ciutadania, ja que en l'actualitat la crisi que nosaltres estem patint amb la societat, no? Crisi com no una paraula amb connotació negativa, sinó com una opció de canvi. Per tant, en positiu. Vol oferir doncs, un espai de diàleg on es pugui transmetre valors, on estigui obert a tothom, sigui diferents sensibilitats, tant siguin polítiques, confessionals, obert a tothom. Un espai on la gent hi pugui acudir i on pugui probablement trobar potser doncs, algunes respostes. I el nom aquest de Fòrum Esbarjo 3.10, què prové aquest nom? Bé, va ser allò que en diuen una pluja d'idees, a veure, i anar perfilant. Buscàvem algo evidentment relacionat amb la sala Esbarjo, perquè és allà on es desenvoluparà, i Fòrum ens va semblar una paraula apropiada, ja que vol aglutinar diferents tipus d'actes. I el del 3.10 era per donar-li poder un punt més modern, més actual, de les noves tecnologies. No ho busqueu pas, eh? I quan es començarà a fer això? Quin dia s'iniciarà? Sí, estem fent programacions de 3 activitats en 3 activitats. Les primeres 3 activitats començaran ara aquest mes de novembre. El proper dimecres, dia 30 de novembre, a les 9 del vespre, a la sala Esbarjo. Les activitats pensem que no han de durar més d'entre hora i mitja, 2 hores. Sempre dependrà de què és el que realment sigui aquesta activitat. Si és una pel·lícula, com que hi ha les pel·lícules, normalment ja duren 90 minuts, doncs ens arribarem a les 2 hores, però si són curts, evidentment serà molt més curt. Sempre s'actuarà amb convidats, sigui persones que puguin parlar del tema que ens ocuparà en aquell dia, no? Aleshores, com bé preguntaves quines són les 3 activitats, el dia 30 hi ha la projecció d'una pel·lícula que es diu Crisi i Esperança. No, perdó. El tema és Crisi i Esperança i la pel·lícula es diu Coses que nunca te dije, que és de la directora Isabel Cuixet. I aleshores, per parlar d'aquest tema, que és Crisi i Esperança, vindrà a fer el fòrum la que és la presidenta del telèfon de l'Esperança de Barcelona, la Maria Rosa Buixarrais. La segona activitat, que s'emmarca dins el nom genèric de Conèixer-lo, és un curtmetratge que està fet per una fundació que es diu Migra Studio, que es diu Mimoure, i també hi haurà el curtmetratge aquest, i aleshores participarà el senyor Lluís Muñoz, que pertany a aquesta fundació, per doncs, fer una mica de polèmica. I la tercera activitat, totes dues són a les 9 del vespre. La tercera activitat és cinema infantil. Es projectarà la pel·lícula El quart rei mago. Està pensada perquè aculli a pares i mainada. I aleshores es farà el dimecres, dia 4 de gener, a les 6:30 de la tarda, perquè és un horari una mica més adient. És a dir, que centraríem aquelles coses que és per persones adultes o adolescents, seria a les 9 del vespre, sempre majoritàriament en dimecres. I les coses que siguin més adreçades a famílies sempre es procurarien fer doncs això, a les 6:30 del vespre, que és un horari que probablement les famílies els hi serà més,
més propici perquè puguin vindre. I sempre dels dimecres, sí, ho centrem sempre amb els dimecres, bàsicament per una qüestió logística. Com sabeu, a l'Esbarjo, els cinemes Verdi, doncs tenen una programació i ja tenen uns dies que la sala ja està ocupada. Aleshores, nosaltres el que anem és a buscar un altre dia que es pugui fer aquesta oferta, i per tant els dimecres ens ha semblat mitja setmana. Bueno, pot ser una manera de trencar també una mica la monotonia de la setmana, no? I això del Fòrum Esbarjo té, ja has dit que ve una mica organitzat també per la parròquia. Sí. Només per la parròquia, no hi ha una altra entitat que no, a ha veure, col·laborat? La idea, la que va llançar la idea va ser el mossèn Francesc. Ens la va llançar, bueno, fem un equip de 4 persones, que tots 4 evidentment tenim vinculació amb la parròquia, a diferents nivells. El que passa que això tampoc no vol ser un signe de que ha de ser algo exclusiu per gent catòlica o practicant o no, o afins a la parròquia. El que pretenem és que sigui realment un espai ampli de diàleg, d'obertura, de pluralitat i de participació de qualsevol persona. Vull dir, tothom aquell que se senti cridat perquè pel títol li pot agradar, o per el ponent que vingui, de dir, ah, doncs mira, doncs m'hi arribo, i bueno, a veure què. No va enfocat a ningú en especial, no discrimina tampoc a ningú, està obert. Sí, pot anar a qualsevol persona, de qualsevol edat, idea, política, ideològica i de tot, no? És igual, vull dir, precisament el que volem és pluralitat i acollir. I aleshores el que entenem en aquesta societat que avui en dia ens toca viure, pensem que és bo oferir un ventall de possibilitats, i aleshores adreçades a això, a la transmissió d'uns doncs, valors que entenem que són primordials en la persona i que poden ajudar molt al desenvolupament d'aquesta pròpia persona, no? Però sense caure en una ideologia determinada o exclusiva per unes persones, no, obert, vull dir, plural, sense cap discriminació. Volem donar una visió, jo personalment penso, i els meus companys, d'obertura i d'expectants, vull dir, no tenim cap altra pretensió. Ens sentirem molt, molt satisfets si tenim una bona acollida, i fonamental si, encara ho diria més, ja no només que et vinguin persones en aquestes trobades, sinó que realment s'estableixi un diàleg. Vull dir que això voldrà dir que la persona que ve, doncs, li ha agradat la pel·lícula, amb la ponència de la persona que vingui a conduir-ho, pues, li ha obert interrogants i el, per tant, intervé, pregunta o dona la seva pròpia opinió i s'estableix aquest diàleg. Això ho valorarem molt més que no que puguem tenir aquests butaques plenes, no? Vull dir, el que volem és això, que realment, bueno, pues, pugui ser un espai de diàleg i de, bueno, d'anar a veure. I per què l'Esbarjo? Té alguna connexió en especial amb aquest fòrum? A veure, l'Esbarjo, no sé si se sap o no se sap, però té una vinculació directa amb la parròquia. De fet, és un local, tal com tinc entès, no, tampoc podria equivocar-me, és un local que està cedit mitjançant, em sembla que és amb algun tipus de conveni, i per això doncs funciona el Verdi en allà, però no deixa d'haver-hi una certa, com ho diria jo, un ús de fruit de cara a la parròquia. Aleshores, la parròquia en aquest cas exerceix aquest ús d'aquest espai fent aquesta, bueno, promovent aquestes activitats. Vull dir, l'Esbarjo, el Verdi, és un projecte i funciona com a cinema, que funciona molt bé,
I bueno, doncs ara s'obre una altra cosa, comptant amb, precisament en què és un espai magnífic, vull dir, està molt bé i aleshores doncs, el podem aprofitar.